I seguim a les comarques de Tarragona, perquè avui s'ha presentat la restauració de les tombes reials del monestir de Santes Creus. Els treballs que es fan en el marc del 850è aniversari d'aquest conjunt arquitectònic han permès constatar l'autenticitat d'algunes restes. Han permès saber, per exemple, Rosa Serres, que la tomba de Pere el Gran conserva la policromia original. Sí, tant la policromia com la tomba són de finals del segle XIII, principis del segle XIV, i a més és una de les primeres obres catalanes en les que es va utilitzar la tècnica de la pintura a l'oli. Però aquest no és l'únic valor del panteó reial del monestir de Santes Creus. També és el primer monument funerari gòtic dels reis de la Corona d'Aragó i l'únic que conserva la seva estructura original. La restauració d'aquestes tombes s'engloba dins d'un projecte més ambiciós, que és col·locar el monestir de Santes Creus com la joia cultural que li pertoca ser. Pere el Gran, Jaume II i Blanca d'Anjou han tornat a casa. Les restes s'han estudiat durant un any i també en aquest temps s'han restaurat els sarcòfags i els templets. La tomba de Jaume i Blanca és la que ha donat més feina. S'ha restaurat el plafó frontal de la bastra i altres peces. S'ha netejat fins a deixar la pintura d'època renaixentista i, a més, s'ha fet un estudi a fons de l'estructura. El sarcòfag no estava centrat, es va posar al pilar de l'església, i en aquesta moguda, on es desmunten els laterals, frontals i alguna columna, com la columna que anava allà al pilar, es posen aquestes noves peces decoratives de la basta blanca, que són peces que no són gòtiques. Al mausoleu de Pere el Gran es mantenen les pintures gòtiques originals, amb detalls de làmina de plata als capitells i les imitacions de carreus al pilar de l'església. Però aquest treball multidisciplinar encara ha de donar resultats. A la tardor podrem començar a tenir publicacions científiques que abastin tots els àmbits de recerca i que ens permetran conèixer materials tan sensibles com l'ADN dels monarques, la seva reconstrucció facial. En els dos monuments s'han instal·lat sondes climàtiques per comparar la temperatura i humitat de l'església amb la temperatura i humitat de dins dels sarcòfags. Això permetrà saber d'aquí a un any, quan es retirin, quina és i com afecta la temperatura i humitat als cossos que hi ha enterrats. Dolça Tello, TV3, Santes Creus.